Aquesta és la bomba de nutrició enteral, una de les bombes de nutrició enteral que tenim aquí a l'hospital. És la bomba Amica. Aquest és l'equip on hi ha l'equip d'infusió. Fem aquesta presentació. Ja posa que és per al tipus de bomba. A dintre de l'equip d'infusió hi ha una bossa de plàstic que ens servia per penjar la nutrició enteral. Per poder posar l'equip a la bomba de nutrició enteral, veureu que en el lateral hi ha una porteta i s'obre. Això és el que veureu a dintre del lateral. Llavors us heu de fixar bé perquè en l'equip hi ha una pinça que per defecte té forma de pinça. Ara el tenim pinçat perquè nosaltres estàvem practicant, però per defecte estarà oberta. A l'hora de purgar, de penjar-ho a la bomba, ens hem de fixar molt bé, la part plana és la que va a dintre la bomba. I es passa per aquí, hi ha dues ranuretes. Llavors, es tanca i es fa mitja volta. Per obrir la bomba tenim aquest botó on-off. D'entrada ja per defecte ens surt la velocitat mil·lilitres hora que volem que vagi a la nutrició enteral i es pot modificar més velocitat. A la part del mig és on programarem el ball, el volum que volem infondre de nutrició enteral. Amb el negatiu baixem o augmentem el volum. I en aquest rectangle d'aquí a sota és on es anirà posant el volum acumulatiu de nutrició enteral que anem administrant en el malalt i es anirà restant del ball. Aquesta bomba té 3 botons a dalt, un és per silenciar l'alarma, l'altre és per bloquejar i l'altre hi ha una opció de menú que té diverses opcions com brillantors de pantalla, modo noche, modo dia, diverses coses que no entrarem. I llavors els 3 botons importants són els de sota de la pantalla, que hi ha el botó verd, que és per iniciar la nutrició, el vermell, que és per parar la nutrició, i el de les fletxetes, que és per purgar l'equip d'infusió. Si nosaltres donem, per exemple, si volem purgar, apretem a les fletxetes, ens surt el dibuix del circuit com ha d'anar i tenim 3 opcions. Purgar automàtic, purgar amb manual o bé tornar enrere. Si volem fer una purga automàtica i la màquina sola ja purga. Si tu vols parar, stop. Si tu vols continuar perquè t'ha quedat una mica d'equip sense purgar, ho pots fer manual, mantinguent apretat el botó. Deixes anar i parar la infusió. En el moment que tu tinguis programada la bomba amb el volum d'infusió que tens programat, per engegar la nutrició només hem de prémer el botó verd i ens sortiran unes gotetes que van canviant de color que ens indiquen que la nutrició ja està en marxa. Si pel que sigui volem parar la nutrició, apretem el botó vermell.